Bé, sabeu que les arrels de la plataforma, o diríem que les arrels de la vegueria, en aquest cas la vegueria de Vilafranca, arrenquen del segle XIII. D'aquest paper del veguer que s'assumia en aquests primers segles no en parlarem evidentment perquè no és el nostre model del que hauria de ser, entre cometes, el veguer del segle XXI, però sí que d'alguna forma ens dona, diríem, ens marca, diríem, els nostres orígens, d'on venim, i que per tant aquest territori ja tenia una unitat territorial, no? En èpoques amb més presència o menys de la noia, en èpoques com a subvegueria, etc. Però bé, tot això més o menys sabeu que es mantén fins al 1714, apareixen els corregiments, l'estructura territorial també és similar, em sembla que s'augmenten a 12 corregiments, i després arribem al 1833 amb la implantació de les províncies, i aquí acaba, diríem, aquests segles de presència, diríem, del veguer i de les vegueries en les diferents versions. Després de l'època molt curta, o l'intent molt curt de Pau Vila a la Segona República, Franco des de Burgos torna a plantejar el tema de les províncies, i a vegades no ens agrada massa parlar d'aquest moment de la Segona República perquè el Penedès segueix esquarterat. Sí que recuperem una unitat en quant a Alt, Baix i Garraf, que anàvem a la regió 3, però l'Anoia en aquell moment ja, en aquest model, en aquesta proposta, estava a la regió 7, per tant estava a la Catalunya central. En tot això arribem al 1995, quan, sense entrar en discussions de si el govern de la Generalitat anterior havia fet, no havia fet, etc., però és el 1995 quan d'alguna forma es planteja ja el model de 6 àmbits, per tant ja hi ha un intent d'estructurar el territori per després poder, algun dia esperem que això es pugui acabar convertint en el que seria l'organització territorial. Per tant, primer s'intenta ordenar el territori, fer els temes de planejament, planificació, etc., treballar a partir d'aquesta divisió prèvia que estableix la Generalitat, i algun dia, quan es tiri endavant el tema d'organització territorial, i el tema sembla que ha d'anar d'aparellament també amb el tema de la llei electoral, s'implantarà el que per avui sabem, no sabem gaire cosa més que el que estableix l'Estatut. També sabem que el 2001 s'incorpora un setè àmbit, un setè territori sobre aquest model de 6, exacte, a l'Alt Pirineu i Aran, i que nosaltres apareixem el 2004 per una proposta de l'Institut d'Estudis Penedesencs. Per què el 2004? Hi ha aquest neguit que sembla que el tema de l'organització territorial es torna a parlar, per una raó molt simple, perquè la llei del 1995 estableix una revisió al cap de 10 anys, per tant el 2005 es pensa que hi pot haver aquesta revisió d'aquest pla inicial establert el 95, que en aquest moment, el 2004, ja estava basat, diríem, en un model de 7. També recordar que el Pacte del Tinell recollia, diríem, aquesta revisió, per tant és un tema que des del territori ens sembla que tenim una oportunitat per afegir un àmbit nou, i aquesta diríem que és la causa primera que provoca que un grup de persones, uns venien de Salvem al Penedès, uns de l'Institut d'Estudis Penedesencs, gent de Bosc Verd, de diferents procedències, alguns partits, gent militants, etc. Comencem a reunir-nos i acabem constituint la plataforma. Què ha passat des de llavors? D'alguna manera el treball s'ha vist, el primer èxit de la plataforma jo crec que arriba el 21 de juny del 2006, en el moment en què la Comissió de Política Territorial aprova, diríem, la creació de l'àmbit, en aquell moment amb els vots, amb l'abstenció del PSC i d'Iniciativa. Sabeu que en aquell moment Esquerra ja no estava al govern, això facilita, diríem, la votació, i després ens trobem amb la desgràcia que tot se'n va a la paperera pel fet que es convoquen eleccions noves i un cop ja el Parlament està constituït i un cop el govern d'entesa posa en marxa les naus, nosaltres tornem altra vegada a treballar per la tramitació. El que és cert és que aquesta segona vegada la tramitació ha estat molt complicada, perquè hem estat un any i mig a tornar a fer el que vam fer en 2 mesos, perquè del mes d'abril al mes de juny
Van 2 mesos. El mes d'abril es van entrar les propostes al Parlament, primer la de Convergència, després el 9 de maig em sembla que va ser la del PP i després es van votar en la comissió. El dia 21 i es van aprovar. En el segon cas, corrobora la tesi, no? El govern sabia quina era la voluntat del territori. En el moment en què el 21 de juny del 2006 s'aprova en comissió la creació de l'àmbit, només hi havia creat el pla parcial de les Terres de l'Ebre. Per tant, l'excusa que tenim ara, el problema que tenim ara, bàsicament, de que s'ha de deixar que es despleguin tots els plans parcials, en el 2006 es tenia coneixement ja quina era la vocals, em sembla que estaven sobre les 45 en aquell moment, hem arribat a les 61, poder llavors teníem el 70% de territori, però ja hi havia unes majories clares, ja es veia la tendència clara. Però després hem tingut una dificultat gran, i és que tot han estat traves, esmenes, el procés s'ha allargat moltíssim fins a arribar a aquest 5 de desembre. El 5 de desembre tenim la mala notícia que en aquest cas el PSC vota en contra, vull dir, hem perdut, diríem, l'abstenció, Iniciativa es manté amb l'abstenció, per tant l'intent, diríem, de cada vegada, diríem, influir, diríem, en aquest vot se'ns dificulta.